El Puigmal és un dels cims més emblemàtics de Catalunya. Amb els seus 2.910 metres d'altitud, és el punt més oriental que supera els 2.900 metres i la muntanya més alta del Pirineu gironès. A cavall del Ripollès i la Cerdanya, aquestes terres han estat un espai de pastura, de peregrinació religiosa, de turisme termal i el bressol de l'excursionisme català. Avui en dia és un centre turístic de primer nivell, oferint un munt d'activitats per a tots els públics. Però d'on ve el nom del Puigmal? Sabem qui va ser el primer que hi va pujar? Com ha evolucionat el seu entorn en els últims 150 anys? Avui parlarem del Puigmal i de les seves històries de muntanya. El massís de Núria és una carena que té 45 quilòmetres de distància, des de la Collada de Toses fins al Coll d'Ares, i el Puigmal és el seu punt culminant. Alguns estudis consideren que el nom de Núria prové del basc i significa lloc entre muntanyes. Això demostraria que aquesta zona ja era coneguda abans de l'època romana i que fa 2.000 anys la llengua basca es parlava a tota la serralada pirinenca. El Santuari de Núria és segurament l'espai més emblemàtic d'aquest massís, un espai on s'hi barregen esdeveniments polítics, com la firma de l'Estatut de Catalunya l'any 1931, i llegendes religioses, com la del famós Sant Gil, que es diu que va enterrar aquí, al voltant de l'any 700, la imatge d'una verge, una creu i una campana dins l'olla que feia servir per cuinar. En qualsevol cas, la història oficial de Núria remunta a l'any 1087, la data del document més antic on ja es parla d'aquest espai. Per cert, recordeu que des de temps immemorials els pastors han considerat la Verge de Núria com la patrona de la fertilitat. Fins aquí el santuari ha pujat molta gent buscant descendència. A partir del Neolític, diguem-ne, totes les civilitzacions han utilitzat aquests valls per fer la ramaderia a l'estiu. Era la primera zona, diguem-ne, de pastura d'estiu important que hi ha des del mar. Hi ha la gran referència històrica que és Sant Gil, que ve a passar una temporada aquí dalt a aquestes muntanyes i comença la cristianització del territori. Sant Gil diuen que va fer l'olla de Núria, o sigui, l'olla que avui es pot venerar encara a la Iglésia, que va fer la creu i que va fer la Verge. Un peregrí que es deia Amadeu, li diuen que té que anar a buscar unes pedres blanques on hi trobarà tot el que havia deixat Sant Gil. Ell ve aquí, munta el monestir i al cap d'uns anys de marxar ell, uns pastors troben la Verge i a partir d'aquí comença la història de Núria, que és una història que l'ha convertida en el segon santuari més important de Catalunya després de Montserrat i, per tant, un dels grans referents de tot el Pirineu. El primer document és del 1087, i l'avinguda de l'Amadeu és també de finals del segle XI. Sabem que a l'època mitjaval, en aquesta zona, hi havia un hospital de muntanya, perquè la gent que travessava entre el Ripollès i la Cerdanya tenia un lloc de refugi. Al costat d'aquest hospital hi havia una petita ermita. Això va anar evolucionant i la gran església de Núria és la del segle XVIII. El santuari sempre estava obert des de Sant Joan a Sant Miquel, o sigui, des de juny a finals de setembre. El Circ de Núria està format per diversos cims, el Pic de la Fossa del Gegant, el Nou Creus, el Nou Fons, el Pic d'Eina, el Finestrelles i el cim del Puigmal. La creu que hi trobem al cim es va instal·lar el 2007 per una iniciativa particular d'Antoni Pere Jesús i es va pujar amb helicòpter. El que no sabem és qui va ser el primer que va pujar al Puigmal. Segurament no tenia consciència excursionista i no en va deixar constància. També genera controvèrsia el seu nom. El que està clar és que Puigmal fa referència a algun tipus de maldat. Ara bé, no sabem si potser és els esperits, el fet que el cim no és apte per les pastures o el mal temps que a vegades hi fa, o a les tres coses a la vegada. El nom tradicional no és Puigmal, el nom tradicional és la Tosa, és una muntanya pelada, com hi ha la Tosa d'Alp, i a partir del segle XIV o XV comença a aparèixer el nom Podium Mali, el Pic del Mal, el Puig del Mal. El llegendari popular també s'hi ha apuntat, fa baixar del Puigmal dimonis i bruixes de vegades que són, aturats per la benèfica intervenció de la Mare de Déu de Núria. Puigmal és un nom molt fàcil, és una muntanya, un cim dolent, mal, Puig,
Puigmal, un pastor de Queralbs, em va explicar que ells, el Puigmal, òbviament és una muntanya que no els hi serveix de res, perquè és un munt de rocs. O sigui, no ho utilitzem, no és un lloc que per nosaltres tingui utilitat, però ell m'explicava que una vegada a l'any hi pujaven. Era com una manera d'indicar, de dir, això també és nostre, no? Cal dir que en el fons hi ha 3 cims del Puigmal. Hi ha el Puigmal d'Erc, que és el cim més principal, el Puigmal de Llo, que és el que es veu des de Llo, i després hi ha el Puigmal de Segre. La ruta més clàssica pujaven per Tregorà, a la Coma de Vaca, saltaven aquí al Torreneues i venien a Núria. Segurament dormien al santuari i fer el camí del Puigmal per la Coma de l'Embut. Tots els camins que porten a Núria, que són encara avui dia els camins que utilitzem els excursionistes, són els camins de rumiatge de Núria. Hem de tenir molt present que estem davant d'una muntanya que té quasi 3.000 metres. O sigui, estem davant d'una muntanya que pot esdevenir molt perillosa. Es té que tindre sempre molt respecte. El Puigmal continua sent una muntanya, com totes les altres muntanyes, traïdora. El torb és el perill més gras que hi ha aquí. El torb no és més que turbo, ve del llatí turbo, que vol dir remolir. Això, si a més hi ha neu, arriba un moment que no saps ni on ets. A més, el Puigmal és una muntanya molt despullada, o sigui, no té cap impediment per enlloc. Per tant, el vent arriba amb tota la seva potència i amb tota la seva capacitat. El primer llibre de Núria, del Marès, del Francesc Marès, és del 1666, o sigui, finals del segle XVII. I cap a finals del XVIII hi ha un llibret que fa els itineraris per anar des de tots els punts de Catalunya, des de Tortosa, per exemple, o des de Tremp, o des de Perpinyà, per anar fins a Núria, no? Fent totes les etapes, indicant-te, a més, les hores que s'hi tardava. A l'any 1890 i pico, el César August Torres explica una excursió que hi fa, que surt de Camprodon i van a petar fins a Puigcerdà, per Ull de Ter, Núria, pugen al Puigmal. Però ell, en aquest mateix article, explica que uns anys abans, un altre membre del Centre Excursionista d'Excursions Científiques també hi havia fet una excursió, més o menys, pujant de Ribes. Segurament des de l'últim terç del segle XIX era una excursió habitual. A partir d'aquí, òbviament, les referències es multipliquen. Avui dia, Núria, jo diria que és una miqueta un lloc importantíssim dintre de l'excursionisme català, perquè junt amb Ull de Ter és quasi el bressol de l'excursionisme català. En els darrers 150 anys la Vall de Ribes s'ha transformat de manera radical. Cada nova infraestructura suposava una petita revolució per la zona. La carretera, el tren i el cremallera van fer que la zona deixés de ser aïllada, més vinculada a l'Empordà a través dels camins de muntanya, per vincular-se més a Ripoll, Vic i Barcelona. D'aquesta manera, la població i les activitats es van anar adaptant als nous temps i als gustos de les classes benestants de la gran ciutat. La Vall de Ribes és un territori que el tenim documentat des de l'edat mitjana, des del segle VIII o IX, i era un territori muntanyós, aïllat, molt abrupte, amb una forma com d'embut. La part més baixa de la vall, que és on ara som, és la part més estreta, mentre que a mesura que ens anem ascendint, la vall es va ampliant. I això dona també uns poblaments primitius a cotes relativament altes, i potser l'últim poble que tenim documentat i l'últim que es funda és el poble de Ribes, on ara som, que justament està al punt més baix, més clos i menys assolellat de la Vall de Ribes. La sortida sud de la Vall de Ribes era pràcticament impracticable. Hi havia un pas molt estret, que era el pont de les Coves, que feia molt difícil la comunicació en direcció a Barcelona. Aleshores, els camins antics són camins bàsicament que van per alt i van en direcció a l'Empordà, passant per la vall de Camprodon. Això canvia quan la tecnologia permet volar el rocam del pas de les Coves i fer-hi una carretera relativament ampla que connecta la Vall de Ribes amb Ripoll. Devia ser l'entorn del 1860-1870. Gràcies a aquesta situació, la relació amb Barcelona era molt
hi era, però molt escassa. Què ens venia de Barcelona? Ens venia el pitjor. I quan dic el pitjor vull dir les pandèmies. L'arribada del tren dona un impuls molt important a establir població que abans era a mitja muntanya, establir-la a baixa muntanya, com també abans del tren, fa 150 anys, es va adaptar a l'antic camí ral de Cerdanya com a carretera, que és la carretera de la Collada de Toses. El descobriment dels nans per part de Moraita i, diguem, la denúncia d'aquesta situació de marginació social va crear una vergonya intensa entre la població, entre el poble de Ribes. Serien una població marginada dins del poble de Ribes. És un tema tabú. Ara se'n pot parlar fins al punt que tenim un festival de cinema que es diu el Festival Gullut. Potser ha arribat l'hora de dir, bueno, assumim el passat i assumim un positiu, en el sentit de dir, molt bé, aquí va haver-hi una discriminació, jo ara faig a Ribes un festival que amb el nom dels Gulluts també denunciarà a través del cinema discriminacions de diferent tipus que hi ha pel món i que s'expliquen a través del cinema. Estem en un territori d'explotació d'aigües termals, és a dir, tenim diversos balnearis, aleshores aquests balnearis creixen molt a partir del segle XIX, a partir de la carretera. Els tenim documentats des de finals del segle XVII, principis del XVIII, els balnearis. L'explotació balneari va créixer per la carretera, però l'ha acabat matant la carretera. És a dir, allò que va fer que el balneari fos un gran actiu, ara és per culpa de la carretera, que s'està acabant, s'està morint i que no és possible reobrir-lo si no fem una reforma integral de la carretera. L'accés és impossible si no es fa un semàfor o si no es fa un pas subterrani. Fa 100 anys, arribant al tren, se'n van crear molts d'hotels i es va crear tota una infraestructura turística. Va augmentar també l'accés i l'interès d'anar a Núria, que fins aleshores estava com molt limitat a la peregrinació religiosa, però també a la vida dels pastors. Doncs a partir del moment que ja tenim una carretera consolidada i que tenim un tren que arriba, doncs hi ha una gran explosió de l'excursionisme. Això apunta cap al Cremallera i tenim finalment connectada una cosa que no havia estat mai connectada, que és la capital mediterrània de Barcelona amb el cim del Puigmal. Aquest Cremallera està ple d'història. Comença l'any 1917, amb la intenció que no sabien si crear una carretera o un funicular. Per sort, vam arribar a crear aquest mitjà mecànic, com és el Cremallera, i avui dia un mitjà sostenible. Van començar aquestes obres l'any 1928 i a partir d'aquí, en 3 anys, el 22 de març de 1931, es va inaugurar el que és aquesta línia del Cremallera. És una obra d'enginyeria fantàstica, no? Perquè avui dia encara funciona i a aquella època no tenien els mitjans que tenim avui dia. En aquesta obra hi va arribar a treballar més de 1.000 persones. Ara no és tan freqüent, però antigament hi havia nevades molt importants i sí que pot ser que el Cremallera durant dies no pogués arribar a lo que és la vall. Avui dia tot ha evolucionat molt, tenim les locomotores dièsel, les lleves neus i això ens permet garantir sempre aquest viatge a Vall de Núria. Té un recorregut d'uns 40 minutets, comença per l'estació de Ribes Enllaç, parem a Ribes Vila, que és on tenim l'exposició del material mòbil, després tenim Crals i finalment la Vall de Núria. Vall de Núria avui dia s'ha convertit en un centre turístic d'alta muntanya. Tenim des dels allotjaments, que és l'Hotel Vall de Núria, els apartaments, també tenim l'alberg i, evidentment, al voltant d'això, tots els serveis en funció de l'època en què ens trobem de l'any, sigui hivern o estiu. A l'hivern, evidentment, tots els esports relacionats en el món de la neu, des de les pistes, sortides amb raquetes de neu, esquí de muntanya. A nivell d'esquí, actualment a Vall de Núria hi ha 11 pistes. És una estació d'esquí molt familiar, molt ideal per iniciar-se en aquest món de la pràctica de l'esquí, i en total són uns 7 quilòmetres. A partir del 1916, que ja hi havia aquest moviment d'esquiadors aquí a la vall, però penseu que un cop arribaven aquí encara havien de remuntar aquestes pistes per esquiar
sense cap mitjà mecànic. El telesquí del santuari, que va ser un dels primers, que va ser a partir del 1947 i posteriorment aquest és del 74. Antigament, aquí, a partir dels anys 20, penseu que ja hi havia les antigues celdes, no? Que ja hi havia aquesta gent que venien a buscar aquesta natura aquí a Vall de Núria. Per tant, que a partir dels anys 20 aquí ja hi ha aquesta vida. Avui dia, doncs, evidentment, ha canviat tot moltíssim i tenim fins i tot l'àrea de Sant Josep, que és la que hem renovat més posteriorment i que, com comentàvem, amb aquestes energies renovables, amb la geotèrmia. L'any 1982 es comença a parlar en Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, però entra realment a partir de l'any 1984. Tota l'explotació seva bàsicament se centra molt en tot el tema cremallera i un cop aquí a la vall tenim diferents punts com poden ser l'hotel, els apartaments o la restauració, que hi ha diferents explotadors o de serveis que s'han d'externalitzar i que això permet donar feina, com us deia, també al territori, que és un dels altres nostres objectius. I evidentment el Santuari de la Mare de Déu de Núria, que pertany al Bisbat de la Seu d'Urgell. El Pic de l'Àliga ara pertany a la xarxa d'albergs de Catalunya. Sí que també té una llarga història. De fet, hi va haver antigament l'Hotel Puigmal. Antigament es pujava amb un funicular, que era també de l'any 1947, fins ara avui dia que vam inaugurar aquest nou telefèric també del 2021. Per tant, que hi ha una llarga història amb tot el que és les instal·lacions de Vall de Núria. Núria tenim un públic molt familiar, diria que un dels nostres clients principals és molt familiar, sense oblidar tot aquest moviment excursionista, perquè Núria està envoltada de grans cims, com l'emblemàtic Puigmal de 3.000 metres, i per tant que molta gent també a nivell d'excursionisme busca aquest paratge natural. El cremallera, evidentment, va tindre una gran importància perquè, esclar, va facilitar l'accés a tota l'alta muntanya d'una manera espectacular. A partir dels 60, quan es construeix la carretera de Fontalba, que era un intent de fer arribar la carretera a Núria, també diguem-ho, la veritat és que això també ha tingut un canvi. I ara, amb la creació del Parc de les Capçaleres, segurament hi haurà un segon canvi que anirà sempre a controlar l'accés, a controlar la freqüentació, que és l'habitual en qualsevol parc natural. El parc es va crear al setembre del 2015. És un Pirineu molt amable. És un Pirineu oriental, que és un Pirineu que no és tan agreste com pot ser el Pirineu aragonès o el Pirineu de la Vall d'Aran o de l'Alt Pallars. També hem de pensar que és la part més oriental de determinats hàbitats d'espècies que formen part d'aquests paratges. I per tant això fa que sigui encara més fràgil el fet que tinguem aquestes espècies associades amb aquests entorns. La geologia associada amb aquest entorn, o sigui, nosaltres tenim el que és el vulcanisme de la Vall de Ribes, que és dels més antics de tot el Pirineu. El fet que hi hagi un parc, hi ha una diferència molt important. Hi ha un equip gestor que està a sobre, sobretot de patrimoni natural i de patrimoni cultural, però també de dinamització econòmica, i que, a més, hi ha una dotació pressupostària específica. En Ferrocarrils de la Generalitat tenim un conveni de col·laboració. El punt amb més visitants del parc és Vall de Núria. També tenim Valltero 2000. Llavors tenim un conveni entre Ferrocarrils i la Generalitat per dinamitzar i per donar a conèixer els valors que tenim associats amb aquest entorn. Va haver aquestes estacions integrades dintre el parc. Estan fora, però tenen el seu perímetre. Doncs sí. Per què? Perquè fem pedagogia conjuntament. No deixa de ser un parc natural, per tant, la importància de les plantes, dels animalons, de les pedres, però en aquest cas tenim un parc on la impronta cultural, la impronta dels homes, ha tingut una importància radical. El Puigmal no és només una muntanya, sinó que té associada moltes històries, té llegendes associades amb aquest entorn, temes de ramaderia, temes de gestió forestal, temes d'arqueologia. A mesura que vas treballant en un lloc, te'n vas donant compte de lo poc que saps i de lo que molt et queda per aprendre. I ara soc conscient que amb tots els estudis que estem engegant com a parc natural, i en el cas concret del Puigmal, a més, és que és una font de riquesa brutal, és increïble.
L'accés a la muntanya ha augmentat moltíssim en els últims anys, tant pel que fa a les activitats professionals i esportives com pel que fa al lleure familiar. De fet, es parla d'una certa massificació del Pirineu i un d'aquests punts és la Vall de Núria. La pandèmia, a més, encara ha fet augmentar una mica més aquesta tendència. L'ús que es fa de l'espai natural posa en dubte la seva sostenibilitat i trobar l'equilibri serà, sens dubte, un dels grans reptes de futur. La gestió d'un espai natural protegit és com un tamboret de 3 potes. La primera pota seria la gestió del patrimoni natural i cultural. Dic i cultural perquè moltes vegades ens oblidem del cultural. No. El patrimoni cultural forma part d'aquest entorn. Això seria la primera pota. La segona pota seria la dinamització socioeconòmica del territori. I la tercera pota, finalment, seria el que és la gestió de l'ús públic. Itineraris interpretatius, expliquem què tenim, ben senyalitzat, amb fulletons, amb prospectes i tal, aneu aquí i així no anireu allà. L'espai natural en els darrers anys s'ha socialitzat moltíssim. Mirem de seleccionar quines són aquelles zones que creiem que són més importants o que la gent pugui arribar a conèixer. Què aconseguim amb això? Que la gent vagi cap aquí. I amb això arribarem a aconseguir que no vagin a un altre lloc, que poder no ens interessa tant. No a nosaltres, sinó a la flora i la fauna associades amb aquest entorn. Tenim zones que venen molt i que la gent va cap allà sense pensar-s'ho, no? El cas de Fontalba és paradigmàtic, no? Tens una pista forestal que et puja fins a 2.000 metres i que estàs al peu del Puigmal. S'han arribat a acumular més de 500 vehicles a 2.000 metres, no? A dalt no hi caben més de 80 vehicles, no n'hi caben més. No hi ha lloc, llavors el que no podem fer és 2 quilòmetres de cotxes aparcats al llarg del traçat de la pista amb la dificultat que això suposa i per la seguretat. Hem d'actuar bàsicament per mirar de preservar el que és aquell entorn, no? I aquest parc és un parc eminentment ramader. Això què vol dir? Doncs que hem de treballar en favor de la ramaderia que tenim associada amb aquest entorn. I el que no volem és que es degradi. El que volem és que millori la qualitat de les espècies que formen part d'aquestes pastures. Si tenim una sobrefreqüentació, aquestes pastures baixaran de qualitat. Abans de la pandèmia ja estàvem en una situació de massificació que es patia, o es pateix especialment a Vall de Núria, de vegades amb una gentrificació exagerada que malmet els valors paisatgístics i naturals. Arran d'aquesta pandèmia, també a Vall de Núria, el que ja en diem el control d'aforament, que en cada trenc sabem l'aforament que nosaltres volem a la muntanya. De fet, nosaltres a Vall de Núria tenim el projecte Gasoll Zero, per tant que apostem per totes aquestes energies renovables, sobretot amb tot el tema de geotèrmia, i la nostra prioritat és preservar i conservar el que és la Vall de Núria, que a la muntanya tothom hi és molt benvingut, però sempre aquest respecte a la natura i en el medi en què ens trobem. Aquí hi ha activitats tot l'any. Jo crec que fins i tot ja han proliferat massa, no? La muntanya pateix molt. No pots pas negar a la gent que vagi a gaudir de la natura i de l'alta muntanya. Al contrari, és bo que hi practiquin. Però també és important regular-ho i mantenir-ho dintre d'unes cotes que no afecti el medi natural. El que és, jo crec, absolutament necessari és que hi hagi un cert equilibri. Hi té que haver-hi sector primari, o sigui, ramaderia. És important que hi hagi indústria i és important que hi hagi serveis i turisme. Quan solament hi ha d'una cosa, tens greus problemes econòmics. Si algun futur té aquesta comarca, és que conservi la seva diversitat econòmica i, sobretot, sàpiga conservar aquest turisme, diguem-ne, de qualitat. Els hem d'explicar a aquesta gent que estan en un lloc que està protegit i que hi ha unes espècies de flora, de fauna, que hi ha un patrimoni cultural al voltant que l'hem de preservar. Ho han d'explicar, i ho han d'explicar molt bé. I per explicar-ho bé, doncs necessitem que hi hagi... que la gent s'ho cregui. I la gent del territori són els més importants. Jo crec que el Ripollès coneix Vall de Núria i se'l fan una mica com a seu. El repte que tenim nosaltres ara és que també el parc natural se'l sentin com a seu. Un espai natural protegit que estigui a 10 quilòmetres de casa teva és que és un regal. Hi ha dues banys de Ribes. Hi ha la bany de Ribes de l'Estiueig i després de l'Estiueig, que és la que coneixem. I després hi ha una altra bany de Ribes anterior, que és totalment diferent i devia haver-hi una identitat diferent de l'actual i que segurament l'hem perdut.
i que la conservem a través, diríem, de fonts indirectes. El turisme aquest d'estiueig que va, diríem, modificar molt les relacions, aquests camins que ara s'han recuperat, donen pistes de com es vivia, de quines relacions humanes hi havia. Sempre hem tingut poblacions flotants. Antigament eren els pastors transhumants i ara són els turistes o la gent que ve a treballar aquí. Per recordar la figura d'Àngel Guimerà, el passeig que circula al costat del riu Freser porta el seu nom des del 1920 i els gegants de la vila s'anomenen Manelic i Núria. L'obra Terra Baixa es va estrenar a Madrid l'any 1896 i uns mesos després es va representar per primera vegada a Catalunya, concretament a Tortosa. Més d'un segle després, la Terra Alta i la Terra Baixa estan més connectades que mai, però els conflictes de fons que ens explica l'obra segueixen plenament vigents. El que m'agradaria és que la gent, quan va a la muntanya, no només pensi en el paisatge i en el que veu, sinó en tota la història que està associada en aquest entorn, no? El punt més espiritual, o que pot funcionar millor espiritualment en la vessant metafísica o espiritual de les persones, és la muntanya, i és així. S'ha perdut una miqueta la mitificació religiosa. Jo no sóc dels que m'agrada pujar a la muntanya més alta ni molt ràpid. Jo vaig als llocs per veure coses, patrimoni. És una alegria, el Puigmal. Quan veig el Puigmal sé que estic tornant a Ribes quan vinc de fora. És el meu skyline. Tu interactues amb un gegant, que és la muntanya. De fet, Jacint Verdaguer deia que el Puigmal és l'espatlla rebessuda d'un gegant. El gegant ens fan por d'entrada, ens generen respecte, però també ens donen un plus d'energia, ens hi enfilem, hi interactuem i tornem a terra baixa.